840 milions de persones passen gana al nostre món. 840 milions de persones que poder menjar-nos sempre és possible. 840 que coses que per uns és completament normal, per altres una causa d'alegria plena. Cada dia moren 25.000 persones a l'any, 6 milions de nens per causes de desnutrició i falta de menjar, causes que podem evitar. Per combatre la fam, segons les Nacions Unides, caldrien 25.000 milions de dòlars a l'any.